Annyeonghaseyo. Ai, grava la Núria, que és la... Per començar m'he deixat el pal selfie, però no passa res. I segon, aquest és un vídeo per la despedida de la Núria. Que em caso! La Núria paga la boda! Pagues el dinar avui. No! Núria, ja que vas a Xile, pues fem aquest vídeo perquè te'n recordis i algun dia pues, vagis entrant al meu canal i vegis aquest primer vídeo de la teva despedida. És el teu Insta, ja de pàgina. I ara anem a la beach. Barbacoa, birres, tallar-nos els cabells i sortir. Allà. De la pista i la patata. Y las piernas abiertas. Ja tenim la carn al forn, Al forn? Al forn. Forn. Fuego. A dalt? Aquí hi ha gots. Ah, qui no veu l'Elisa? D'aquí 10 anys miraré el vídeo i diré... Era tonta. No, diré... Así va bien. Así empecé. Y la gente me llamaba loca. Aquesta senyoreta d'aquí, se'n va a Xile, d'Erasmus. Vale, yo checo Barragassa. la parrilla y tú pones... Rogassa! I l'any que ve anirem a Xile, a casa teva. Ah, sí? Sí. Vale. Vale. I farem una barbacoa com aquesta. Tindràs per Xuli fer barbacoa. piruli. Sí, ho compraré per vosaltres. Un plato. Aprofitarem aquest dia per estar amb ella. Plato. No surt. Canvi de plans. Jo no surto! Bueno, és que m'he deixat el pel selfie. Otra vez, ja ho has dit. Vale. Crea un barro. Vale. Canvi de plans. Això, celebrarem el cap d'any avui. Però no ho farem amb raïms, ho farem amb globs. Amb glops de sardina. El preferit? I què més? I per cap d'any celebrem el compte de l'Aida. Per cap d'any, Núria, no hi seràs. Sí. Sí que hi és avui, Estaré tia. aquí. Sí que hi és, però... Estaré aquí. Quiero tu voz. Estarà per Skype, però presencialment no. Així Sí, estaré per escar. Jo seré a la tarda. Ok, doncs ara anirem per tallar el cabell de la Mònica. El tallarà la Laia. Ei, Estàs preparada, Mònica? Estem apostant. Quan pesa el cabell que li traurem a la Mònica. Doncs anem per tallar el cabell de la Mònica. És una agullita. Me llamo Mari, soy feminazi. Si no, mira mi brazo. un professor va fer una cançó que es diu Bombolles de colors. Aquesta es diu Vesperó, crec. Ja està! Toca el torn de l'Estel. Et cobren la pasta. Jo no vull sortir de fora. Fa anys que no vaig a la tele. Tallem els cabells? No els tallem. Jo no vull sortir. No, sí. Ja ens han tallat els cabells. La Mònica, Jo no. Qui més? Jo tampoc. Qui més els ha tallat? L'Estel, són les 9, anem a comprar pizzas, a comprar menjar per sopar, tenim birres i anem a la platja a sopar, una estoneta. Després anem a Viladamat. Felices gratis, regala buen rodismo, orgasmos y armonía. Oh no, s'ha parat la música quan comences a gravar. Que anem de sopar, hem anat a sopar a la platja, unes pizzas molt bones. La Mònica i jo ens hem banyat al mar, les altres són unes fluixes i no l'han volgut. Covarde. I, Mònica, digues hola. Hola. Bueno, està fosc que no es veu gaire, però hi ha la Mònica darrere. Hola, llum! Llum!
Magia, magia. De colors. Na, na,